institucional que per part de l'Ajuntament de Tarragona es dona en suport als refugiats que arriben a Europa posant-hi especial atenció i cura als nens i nenes i evitant que s'incrementi la xifra dels més de 10.000 desapareguts. Exposició de motius. La guerra a Síria ha provocat en 5 anys més de 220.000 morts i el desplaçament forçat de la meitat de la població del país. Més de 10 milions de persones s'han vist obligades a fugir de casa seva. L'empitjorament de la situació a països com l'Afganistan o l'Iraq forcen també avui a milers de persones a fugir de casa seva per preservar la seva vida. Tot i que la majoria de persones refugiades són acollides en els països limítrofs, països com Jordània o el Líban, que acullen a milions de refugiats, moltes d'elles intenten arribar a Europa. L'any 2015, més d'un milió de persones van arribar a Europa en un viatge llarg i penós, més de 3.700 persones van morir al Mediterrani intentant arribar a les costes europees. Només durant el mes de gener de 2016, 63.000 persones han arribat a les costes gregues. Més de 280 han mort ofegades. Cap de les llargues negociacions entre els països de la Unió Europea ha aportat solucions per tal d'aturar aquesta crisi humanitària. L'únic compromís acordat, el de reubicar 160.000 persones, s'ha incomplert. Avui, menys de 400 persones s'han reassentat a Europa. Davant l'immobilisme de les institucions, són les organitzacions no governamentals i la societat civil organitzada les que han pres la responsabilitat d'ajudar a pal·liar el patiment d'aquestes persones que fugen de la guerra. Segons dades de l'Europol, més de 10.000 nens i nenes han desaparegut a Europa. Ni tan sols aquesta dada ha fet reaccionar els països de la Unió. Es calcula que només a Alemanya i Suècia hi ha 90.000 infants i joves no acompanyats, desprotegits i sense rebre el suport que necessiten. Per tot això, el ple de l'Ajuntament de Tarragona adopta els següents acords. Primer, que de forma immediata s'obrin vies segures perquè les persones que fugen dels conflictes armats puguin fer-ho en millors condicions, garantint especialment la protecció de les dones enfront de la violència i l'explotació sexual i la protecció dels infants i dels joves durant el trajecte i també un cop arribats al país d'acollida. Segon, que Europa compleixi els acords assumits en matèria d'acollida. Tercer, que el govern espanyol agilitzi els tràmits i les actuacions per complir la seva obligació d'acollir persones en situació de refugi. I quart, que la Generalitat de Catalunya exigeixi al govern espanyol el compliment d'aquestes obligacions. Tarragona, 18 de febrer de 2016. Aquesta és la declaració institucional assumida per unanimitat per tots els grups polítics i queda llegida i per tant s'incorpora literalment a l'acte d'aquesta sessió.